sí. Jo faig al revés. Hi ha molta gent que se'n va a les botigues, busca preu... Quin és el secret per donar l'impuls que necessita el comerç local? Segons els participants a la taula rodona que ha ofert el dimarts al matí Ràdio L'Hospitalet en el seu programa matinal El Quiosc, no es tracta de secrets, sinó de conscienciació tant de comerciants com de la ciutadania. El comerç de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, com tot el local, presenta un valor afegit que no es troba a les grans superfícies, com ara una atenció propera i professional. Això sí, els comerciants han de ser conscients que necessiten cada cop més preparació. Més enllà dels tradicionals cursos formatius d'idiomes o, per exemple, aparadorisme, les noves tecnologies suposen un nou repte i oportunitat per al comerç local. Tindrem que combinar una mica el comerç tradicional amb la venda online o com a mínim les ofertes. També tenim doncs, les apps ara que és el futur, la joventut va sempre amb el mòbil al damunt. Doncs, per què no? Per què no podem dir cada setmana l'oferta que tenim o que els podem brindar? No sé, tota una sèrie de coses que anys enrere potser ja ho teníem bé sent uns grans professionals, vivint el que és el comerç, atenent la nostra clientela com si fos nostra, no? Fidelitzar moltíssim el client, que sempre ha sigut la lluita del comerciant, però ara tenim que obrir-nos una miqueta més, diguéssim, a tot el que ve de noves tecnologies. Però els ciutadans també han de prendre consciència i no entendre el comerç com una pura activitat de necessitat, sinó també de caire social. Que la gent sigui conscient d'aquesta responsabilitat que té a l'hora de fer la compra, que aquest euro de la barra de pa no és el mateix donar-lo a una gran superfície o comprar-lo en una benzinera quan passes amb el cotxe que no anar a la fleca del costat del teu domicili i comprar-la, perquè aquell flequer, aquell empresari, tornarà a reinvertir aquests diners que està fent amb el negoci, els tornarà a reinvertir al poble. I moltes vegades es queixem de la descapitalització dels territoris perquè la gent va comprar una gran superfície i els beneficis d'aquesta gran superfície se'n van fora de la població i moltes vegades fora del país. I és que la bona forma del comerç local repercuteix directament no tan sols a la generació de treball, sinó també a la seguretat i neteja dels carrers. Els carrers estaran més alegres perquè hi haurà més gent al carrer, que es fomenten els jocs de feina, algo que ara mateix està molt buscat. El PIB que hi ha al municipi és perquè la gent pugui comprar al municipi. Aquí hi ha molta gent que ha tingut una feina, una indústria, que es pot gastar els calés al municipi, per tant, que no hi hagi diners en una molt bona part del municipi no és així. Però que sàpiguin els llocs de treball que se fomenten quan compres aquí, que hi hagi botigues obertes vol dir que no hi ha carrers abandonats i això fomentar que no hi hagi, bueno, per exemple, pot ser un robo. La secció d'Hora al carrer del programa de ràdio L'Hospitalet, El Quiosc, va preguntar a diversos ciutadans del municipi el seu punt de vista sobre el comerç local i quins pros i contres hi detecten. Entre els avantatges destaquen el tracte proper i el fet que no cal desplaçar-se fora per comprar. Entre els inconvenients, poca flexibilitat horària i poca oferta. El bistec al tall per internet, ara per ara, que sí que...